aquest llibre tan divertit. Es diu Mamà, vull que siguis com un elefant. L'escriptora és Cinta Arasa, les il·lustracions de Marta Montaña i l'editorial és La Formiga Blanca. Aquest llibre tracta d'aquest nen que es diu Ferran, que la seva mare sempre anava corrents, es sentia una miqueta sol. Per exemple, en aquesta foto que sempre anaven corrents. Llavors, en aquest conte hi ha molts personatges. Està la Clementina, que és aquesta senyora, que li volia donar una miqueta de pa per esmorzar. També estava el Narcís i el Gínjol, aquest és el Narcís i aquest és el Gínjol. I també està el tiet Pau, que li volia donar una miqueta de suc de taronja. Uns dies després, el tiet Pau li va donar un peluix. Era un elefant, que és aquest, el que surt a la portada, que es diu, que li va dir Bombay. La meva pàgina preferida és aquesta, perquè pareix una pizza. Aquest llibre té 60 pàgines i és més o menys per un nen de 7 anys. O una nena, clar. Bueno, espero que us hagi agradat aquest llibre i que ho compreu molt. Adeu!